Des del menú principal seleccionem l'entrada de menú Relació contractual. Per seleccionar es pot utilitzar qualsevol lletra. I premem Retorn. Ara seleccionem l'entrada Gestió, filiació, seguretat social. I premem Retorn. Seleccionem l'entrada Manteniment de filiació. I premem Retorn. Finalment seleccionem l'entrada Manteniment per NIF. I premem Retorn. Ara cal que informem el NIF. El NIF ha de tenir sempre 10 caràcters, per tant, majoritàriament, haurem de posar un 0 al davant del primer número. I premem Retorn. Ens apareix una pantalla amb la relació de tots els moviments d'afiliació que ha tingut el treballador o treballadora en qüestió i que indica si aquest moviment ja ha estat consolidat o no. El mateix sistema ens haurà generat un moviment d'afiliació d'alta o de baixa, depenent de si hem fet una ocupació o una desocupació. Per tant, cal que seleccionem aquest moviment per completar la informació. Per entrar, hem de posar una M. Si el sistema no ha generat cap moviment d'afiliació, el generarem clicant la tecla F4. Per poder fer l'afiliació, hem de passar per dues pantalles. Aquesta primera és la principal. Aquí hem d'indicar tipus de moviment. Premem F1, amb F8 avancem i amb F7 tornem enrere. I seleccionem. En aquest cas és una persona de nova incorporació. MA. Data del moviment. El primer dia que comença a treballar. Situació. Premem F1 i seleccionem. En aquest cas, veureu que ja ens surt el número d'afiliació perquè s'ha informat en el moment de fer l'ocupació. En el cas que no s'hagués informat abans, ens sortiria en blanc i aquí l'hauríem d'informar. Grup cotització. Premem F1 i seleccionem. Codi d'ocupació. Premem F1 i seleccionem, en aquest cas, A. Tipus de contracte. Informarem el codi que consti en la taula de tipus de contracte de la Seguretat Social. Sempre cal informar-lo, excepte en el cas dels funcionaris de carrera. Número de patronal en el qual hem de filiar el treballador o treballadora. I el número de patronal principal de la Generalitat, que surt informat per defecte. Un cop tinguem les dades informades, premem Retorn i passem a la pantalla següent. En aquesta segona pantalla no tenim cap camp obligatori. En premer Retorn ja ens demana que premem F10, que és quan es gravarà en el sistema el moviment d'afiliació, que quedarà pendent de validació per l'Institut Nacional de la Seguretat Social.